als serveis socials penitenciaris. El treball social penitenciari és una disciplina basada en la relació d'ajuda i l'acompanyament professional a persones privades de llibertat que s'apropa a la seva realitat sociofamiliar i comunitària i fa un diagnòstic social del seu entorn per intervenir en cada moment del procés. Els treballadors socials dels serveis socials d'execució penal treballen assignats als diferents centres penitenciaris, on estan integrats dins dels equips de tractament. Els serveis socials d'execució penal estan organitzats territorialment per províncies i depenen de la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima del Departament de Justícia, Drets i Memòria de la Generalitat de Catalunya. Som un col·lectiu en marxa. La finalitat de la intervenció de les treballadores i treballadors socials és acompanyar la persona condemnada cap a la reinserció social, des d'abans d'ingressar a la presó i fins després de la llibertat definitiva, per tal de promoure la millora de la qualitat de vida, cercar la igualtat social de les persones que atén i contribuir a la protecció de les víctimes i de la societat. Així mateix, les i els professionals del treball social detecten les necessitats de les persones privades de llibertat i cerquen la manera d'ajudar-les a partir dels seus propis recursos i capacitats. Impulsa els processos de canvi i facilita l'accés als recursos i les prestacions en l'àmbit dels serveis socials. Les funcions de les treballadores i treballadors socials estan determinades pel compliment de la condemna d'acord amb les normatives legals i per les necessitats socials i familiars. Les funcions associades al procés penitenciari donen resposta a les demandes administratives i judicials i pretenen evitar que les persones internes trenquin el vincle amb la família o les persones del seu entorn. Les treballadores i treballadors socials són professionals qualificats que fan de pont entre els centres penitenciaris, la persona interna, la família, l'entorn relacional, els recursos i els serveis comunitaris. Sí, hola. ¿Sí quieres oír a Alberto que habíamos quedado? Durant el compliment de la condemna, el suport i el compromís de la família, junt amb la participació dels serveis comunitaris, són rellevants per tal d'atenuar aquelles dificultats que es trobarà la persona que ha iniciat el procés de canvi. Fem xarxa i recuperem vincles. La intervenció de les treballadores i treballadors socials va dirigida a potenciar i mantenir els factors protectors de la persona interna, la seva família i l'entorn, amb l'assessorament, la informació, l'orientació i la protecció per a prendre les mesures adients que ajuden a minimitzar els factors de risc que l'han dut a cometre un delicte. Les seves accions s'orienten a impulsar el canvi cap al desistiment delictiu. El treball social té presents les variables criminògenes en les quals cal incidir per promoure els valors prosocials en les persones privades de llibertat. Les i els professionals del treball social són partícips en els projectes de gènere, amb persones sense llar i de suport en l'exercici del rol parental, com a exemples de treball transversal i de gestió del coneixement. A més, elaboren l'àrea social del Pla de Treball Individualitzat de Tractament juntament amb la persona interna, la família i l'equip multidisciplinari, fet que permet establir de manera conjunta els objectius i les activitats que han de treballar totes les parts. La intervenció social es porta a terme a dos nivells. L'atenció individual basada en el vincle i l'acompanyament per assolir els objectius del pla de treball i l'atenció grupal, en què s'intervé activament en els programes específics que es desenvolupen des dels centres penitenciaris, en els de retorn al medi comunitari i a la unitat familiar. Acompanyem processos. Les treballadores i treballadors socials aporten a l'equip multidisciplinari informació sobre l'àrea sociofamiliar i la visió comunitària,
a fi de prendre decisions conjuntes que proposen a les juntes de tractament, que són els òrgans de decisió dels centres penitenciaris. Els equips de tractament estan formats per professionals de diferents disciplines que intervenen en l'àmbit de l'execució penal. Les entrevistes, les visites a domicili, l'observació, la consulta de la documentació, els informes socials i la coordinació amb els agents comunitaris són les tècniques bàsiques que permeten conèixer i diagnosticar les realitats de les persones privades de llibertat. El seguiment i la gestió de la llibertat condicional, darrere part del compliment de la condemna, el fan els equips de medi obert dels serveis socials d'execució penal, configurats per personal tècnic de treball social i professionals d'altres disciplines. L'acompanyament pot anar més enllà de la llibertat definitiva, però són els serveis comunitaris els que n'agafen el relleu com a referents i hi donen continuïtat en el cas que sigui necessari. El treball social és una professió compromesa amb els drets socials, amb la reinserció de les persones privades de llibertat, amb els seus processos, especialment aquells que fan referència a superar dificultats. Promou els canvis i l'empoderament per aconseguir una millor qualitat de vida. Som agents de canvi. Acompanyem processos. Fem xarxa i recuperem vincles. Som agents de canvi. Som un col·lectiu en marxa.